Hola, públic, bona vesprada. No vos he dit el meu nom? Em diuen Maria i vos contaré el que em va passar ahir. Ahir va ser un dia molt feliç per a mi, però estava tan cansada que quan em vaig gitar ja no sabia com em sentia, si contenta, enfadada, trista, tranquil·la, i a poc em vaig quedar dormida. En obrir els ulls, la sensació que havia dormit molt m'envaïa de cap a peus. Supose que la causa era un llum potent i eixe llum il·luminava un monstre de 1000 colors que no feia por. Més aviat em despertava la curiositat per saber qui era. Hola Maria, Com saps el meu nom? jo sóc un monstre molt intel·ligent. Sóc el monstre dels colors. Els monstres de colors i hauria de tindre por de tu. Això diuen tots els contes. Doncs a mi tindràs por, però també alegria, tristesa, ràbia i per damunt de tot notaràs la calma. Tot això es pot tindre alhora? No, hi ha un moment per a cada emoció. Cada emoció és provocada per un fet o un motiu. Si controles els motius, controlaràs les emocions i evitaràs que elles et dominen a tu. Això seria dolent? Sí, et provocaria dolor. On? Al cap o al cos? No, al cor. Me'l vaig quedar mirant sense dir-li res. Aquest monstre m'havia deixat sense paraula. No l'entenia ben bé, però estava molt interessada en escoltar-lo. No penses més. Vine ací i dona'm la mà. Anem a entrar en el món de les emocions. Tot seguit, aquell monstre agafà una llapissera i dibuixà a la paret una porta amb un pany tan ben dibuixada que semblava real. Ell mateix em convidà a obrir-la. Qui és tota esta gent? Són els xiquets i xiquetes de l'alegria. L'alegria què és? Doncs, quan estàs alegre, rius, saltes, balles, jugues i vols compartir l'alegria amb els altres. Què bé m'han fet sentir estos xiquets? Per què se'n van? Perquè no poden quedar-se així per sempre. Tot té un començament i un fi. Doncs jo ara ja no estic contenta. Ha fet que em posi trista. Sí, a mi també. La tristesa sempre fa que trobes a faltar alguna cosa. Quan estàs trist, vols estar sol i no tens ganes de fer res. Tens raó, tan sols vull plorar. Això és injust. No m'agrada veure la gent tan trista. El que estàs sentint ara mateix és ràbia, que és una altra de les emocions de les que t'he parlat. La ràbia és viva com el foc, que crema fort i costa d'apagar. Aquests i xiquetes vestits amb samarreta roja sense dir-me ni pruna. Es posaren al meu voltant, sonava una música estrident i marcadament rítmica i començaren a ballar amb uns moviments de cames, peus i braços tan exagerats com innecessaris. Molt nerviosa notava com les pulsacions del meu cor s'acceleraven i segons tenia entès, això era símptoma d'una ràbia insostenible
que em pujava pel cos amb la fúria de la lava d'un volcà. Com et sents ara? Després d'haver buidat tota aquesta ira, em sent petita i poca cosa, molt indefesa. Això que sents és por. La por és una emoció que tenim quan pensem que hi ha un perill real o imaginari. Què t'han fet sentir aquests xiquets i xiquetes? No sabria dir-ho. Em sent... Per la porta dibuixada a la paret, que s'havia quedat oberta, va començar l'entrada d'una onada de color verd, acompanyada d'un aroma a encens que m'amerava els sentits i em feia assolir una calma que necessitava com l'aigua que es beu. Quina pau! Em sent lleugera, com una fulla al vent. Crec que la calma ha arribat al meu cor. De copte, tota una barreja de colors i d'emocions venien a confluir al mateix lloc on abans s'hi havien manifestat per separat. Cada color es disposava en semicercles concèntrics, com si fos un arc de Sant Martí en miniatura, front on era jo, que m'ho mirava amb un sentiment nou, desconegut per a mi. Un sentiment que barrejava alegria i tristesa, ràbia i por, i per sobretot una calma interior que em permetia gaudir intensament del moment. Vaig notar com una mà aspra i càlida alhora es deixava caure sobre el meu muscle i una veu que ja percebia com a familiar em parlava a cau d'orella. Era el monstre i malgrat la proximitat de la seva veu no molestava gens ni mica les meues oïdes. Em va dir: Vet aquí totes les emocions plegades. Per damunt de totes elles, sempre has de trobar la calma. Això és senyal que hi ha harmonia, equilibri dins de tu. No poden rebutjar cap emoció. Totes són necessàries, segons el temps i la situació. Si comprenem el significat d'allò que ens volen transmetre, serem més intel·ligents, ens coneixerem nosaltres millor i serà més senzill posar-nos en el lloc de l'altre. No encertava a comprendre les paraules del meu amic el monstre, però la lluïssor dels seus ulls
em duia a pensar que m'estava parlant amb la sinceritat que li emanava del cor. Després d'aclucar-me un ull, es va regirar mirant tots els xiquets i xiquetes de fit a fit i fer un xiscle de dits. En aquell precís moment sonà una música bella, entendridora i tot el món començà a ballar amb intensitats diferents, perquè cada grup era d'una emoció i la música provocà diferents formes d'interpretació segons l'estat d'ànim i emotiu de cadascú. Just això m'explicava el monstre, però jo no arribava a entendre-ho. Vaig optar finalment per deixar que la música m'emplenés els sentits i fer la meua dansa particular dins d'aquella altra col·lectiva que s'havia instal·lat en el petit món dels meus somnis.